Es proclama president de l'àrea metropolitana de Barcelona el senyor, excel·lentíssim senyor Xavier Trias i Vidal i Llobatera. Demano al senyor Trias. L'àrea metropolitana de Barcelona té nou govern i president. Això està bé, això està bé. L'administració metropolitana s'ha constituït avui a partir de l'acord de PSC, CiU, Iniciativa i Esquerra Republicana. La primera de les seves tasques ha estat nomenar Xavier Trias com a president amb 76 vots a favor i 11 abstencions. Xavier Trias. A part del seu treball en transport públic, medi ambient i habitatge, la institució inaugura nova etapa amb una prioritat, la creació de llocs de treball i el benestar dels ciutadans. Barcelona és una marca potent a nivell mundial i la marca de Barcelona associada a la potència econòmica del seu territori metropolità i a la capitalitat de Catalunya i de la catalanitat ens converteix en un actor important per la recuperació econòmica del nostre país. Tot i la majoria socialista del Consell d'Alcaldes que formen aquest govern metropolità, Trias ha estat escollit gairebé de forma unànime. Un total de 36 municipis integren l'àrea metropolitana, un model de cooperació i col·laboració entre les diferents ciutats i pobles. Hem descobert i hem afiançat tots que és una bona eina, que és un instrument que facilita les coses a la vida quotidiana dels nostres ciutadans i que a la vegada fa un diàleg interessant, estimulant, creatiu, entre la que és la ciutat central i la resta de ciutats que conformen aquesta àrea metropolitana. L'àrea metropolitana inclou gairebé la meitat de la població de Catalunya i abasta més de 600 quilòmetres quadrats.